Aquesta és la història d'un detectiu covard i malparit, descendent dels llangardaixos, que viu al planeta Ki, un món paral·lel on diverses races d'animals han evolucionat fins a convertir-se en formes de vida racionals intel·ligents. O gairebé. Són els casos del detectiu Logan. En Logan entra en un dels espais més emblemàtics de Zinc, la seu de la confraria de pescadors del Zata, organisme que agrupa més de 5.000 professionals del sector. L'ha fet cridar el seu president, Ezitak. S'adreça a la recepcionista. El senyor Ezitak, sisplau. Planta 35! La pujada pel novíssim ascensor de vidre de l'edifici de nova planta aixecat a Neozinc per un dels millors arquitectes quiites és instantània. En Logan arriba a la planta 35 en segons, amb l'estómac a la gola. Benvinguts, senyor Logan. Oh, senyoreta Esamin, què hi fa aquí? Oh, l'Ezitak. El senyor Ezitak ha hagut de sortir per una urgència i m'ha demanat si el podia atendre jo. Soc la seva secretària executiva. Ara se'n diu així. Magnífic. No tinc el plaer de conèixer-la ell, però ensopegar-me amb vostè sempre és un immens plaer. Cert. L'Ezitak està molt angoixat respecte a aquest tema. Amb el plaer que em provoca veure-la vostè, vol dir? Oh, això també l'angoixaria, segurament. No, amb el tema pel qual... és que estic nerviosa, només de veure. Tranquil·litzis. És normal, provoco aquest efecte sempre. Pel tema pel qual l'ha convocat avui aquí. El tema, esclar. Sí, el tema. Jo li dic que és una bestiesa, però no em fa cas. No m'ho puc creure, jo sempre n'hi faria de cas a vostè. No dubto ni un instant, Logan. Però deixi'm que li exposi el tema. Exposi'm el tema que li vingui de gust, senyoreta Esamin. La seva veu és un regal per les meves orelles. D'acord. Fa uns quants dies que els pescadors de la confraria no volen anar a pescar. Han decidit agafar-se unes vacances pagades, potser? No, estan acollonits. Han circulat rumors que hi ha un monstre al Zata. Un monstre al riu Zata? De quina mena? Ningú l'ha vist, de fet. Però hi ha hagut un parell d'incidents estranys. Vaixells que han sortit de pesca i mai han tornat. S'han fos. Sense deixar rastre, ni dels vaixells ni dels tripulants. Fins i tot les famílies dels que havien marxat a pescar han desaparegut. Desaparicions massives de famílies de pescadors. Curiós. No de pescadors, precisament. Els esfumats són membres molt actius de la confraria. Armadors, fins i tot gent poderosa. Més curiós encara. Hi ha alguna altra cosa interessant i estranya que hagi passat darrerament? Tenia ganes de veure el Logan. I això és estrany? En general no estranyo ningú, jo. Però vostè és un cas especial. Per això he suggerit el seu nom a l'Ezitak. De seguida trobo companyia interessant, vostè. Me'n faig el càrrec, però anem per feina i després tornem a aquesta part de la conversa. Alguna altra cosa estranya relacionada amb el cas? Sí, l'Ezitak, vull dir el senyor Ezitak, precisament avui ha descobert que hi ha un forat més que considerable a les arques de la confraria. Les arques de la confraria foradades? Una casualitat, sens dubte. Qui té accés a la gestió dels fons? Uns quants dels desapareguts, ara que hi penso. Senyoreta Esamin, no cal donar-li més voltes. Aquestes desaparicions misterioses i la història del monstre no són res més que una cortina de fum per amagar un desfalc monumental i en tota regla. El senyor Ezitak farà bé d'avisar la policia internacional quieta, que no cal dir que es fregarà les mans amb satisfacció en saber tots els detalls de l'afer, i s'afanyarà a dictar ordre de recerca i captura d'aquesta colla de sapastres adinerats que ja deuen ser, a hores d'ara, torrant-se qualsevol dels nostres dos solsolets en alguna de les exclusives illes del Cir. Per cert, són 10.000. No tinc descompte, jo. Podem parlar-ne més tard, fora d'hores. Anem. Jo també vinc, senyor. No, tu et quedes a casa avui.